El dia de les eleccions municipals, BOTV va tenir una audiència mitjana de 35.000 espectadors. El moment més vist de l'especial nit electoral va ser a les 10:10. A més, els espectadors de Vallès Oriental Televisió van poder seguir el programa a través del seu ordinador, la seva tauleta i fins i tot el seu telèfon mòbil. Aquestes dades es van obtenir gràcies a l'estudi que ha fet Jordi Gilabert, expert en televisió i en tecnologies Big Data, un estudi que comparava el comportament de l'audiència de 4 televisions locals, entre elles BOTV, i que s'ha fet per millorar la relació del mitjà amb les seves xarxes. Els esforços que es fan es noten. O sigui, quan un fa esforços per connectar amb la gent digital, la gent respon. Quan un fa un programa amb continguts importants, com vam fer tots, amb entrevistes dels personatges rellevants, l'audiència respon. I si una cosa va quedar clara és que el futur de les televisions passa per coordinar la comunicació a través de la pantalla i a través de les xarxes socials. I és que el repte és la interactuació amb el públic de forma diferent. El titular és: s'han de portar les xarxes a la televisió i s'han de portar les televisions a la xarxa, a les xarxes socials, però també les xarxes d'organitzacions o comunitats que hi ha locals que tenen ja uns seguidors i que s'han de poder, diguéssim, coordinar o fer sinergies amb el mitjà de televisió. Ara toca assumir el repte i millorar, però segons l'expert, la resposta de l'audiència i el poder de convocatòria de BOTV amb els personatges principals de la notícia són un gran punt de partida per capitalitzar i fer un pas endavant en la comunicació i la relació amb la nostra audiència.